3, 2, 1. Som un grup de catalans que hem vingut a Brussel·les i aspirem algun dia a ser representats com un estat, com ho són les altres nacions en condicions d'igualtat. Avui, tornant de Brussel·les, vaig a Vic a participar en un míting pel referèndum que farem diumenge pel dret a decidir i esperem que hi hagi una participació massiva i tinguem un gran resultat. Visca Catalunya! No visc a Catalunya! No? Oh.